La Plana sona. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al tercer programa del podcast La Plana Sona. Durant el programa d'avui parlarem amb dos alumnes de l'Institut La Plana, en Martí González, que aquest any ha cursat primer de batxillerat, i l'Isel Toneu, que ha cursat quart d'ESO. Tots dos són grans col·laboradors i pioners a la comissió de festes, que segurament n'heu sentit a parlar, no? I si podeu parar de riure mentre es presento. I ens explicaran tota mena de curiositats sobre el tema. Si us sembla, comencem. Jo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinar amb plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu, perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu. Bé, com deia, aquests nois que tenim avui aquí amb nosaltres estan 100% implicats en el centre. No estic dient a nivell estudis, estic dient a nivell de la comissió una mica. I m'han comentat abans de l'entrevista, que m'ha semblat important anotar-ho, que el seu objectiu amb la comissió de festes és, atenció, portar la cultura popular a l'institut i acostar-la una mica als joves. Llavors jo ara, perquè la gent que no la conegui, que jo que sé, que sigui nova al centre o algun professor, gent que s'hi vulgui apuntar, vulgui conèixer una mica sobre la comissió, doncs us aniré fent algunes preguntes, vale? Llavors jo durant aquest any he estat delegada de gènere, però suposo que és molt diferent, suposo que per la temàtica principalment. Llavors m'agradaria que em féssiu un breu resum, no sé si us veieu en cor, de com és la comissió de festes, una mica les activitats que s'hi fan, quan quedeu, perquè la gent se'n faci una idea així principal. Vale. Aviam. Quedar, en el tema quedar, bueno, si és per fer reunió és quan ens vagi bé tots. Sí, principalment. I si és per l'altre, si és per preparar una activitat o alguna cosa, solem quedar una hora o alguna cosa així. Sí, com més a prop estigui l'activitat en qüestió més. Vale. Si s'han de transportar gegants, solem quedar un dia abans o alguna cosa així per portar-los ja on els hem de deixar. Aquí és a l'associació de veïns, no? Sí, bueno, depèn del que fem. Sí, després l'any de maig ja anem una hora abans per començar-ho a preparar tot. Vale. Jo necessito principalment que us enrotlleu una mica més, perquè si no aquest podcast no tindrà gaire cosa. Llavors, per exemple, em comentàveu això dels gegants. Quina és la vostra activitat així preferida que feu durant la comissió de festes? Bé, bueno, l'activitat que més solem fer, no? Vull dir, si no la que ens surt millor i que més ens preparem, sol ser el Carnestoltes del barri de Vic, que cada any ve una noia que es diu Ona, una tallerista. Sí? Bé, que ella ens ajuda a disfressar els gegants i això, i llavors ens disfressem nosaltres. Molt bé. I bueno, fem la rua i això. Perquè crec que la idea de posar els gegants a la plana va ser teva, Martí. No. No va ser teva? No, els gegants porten a la plana des d'abans que jo comencés primer. Va ser, de fet, d'una noia que es diu Mari, no conec el seu cognom. Ni idea. Que és una noia que està als grellers del carrer de la Riera i això, i que era professora de català a la plana. Molt bé. I doncs ella va marxar i tot això es va quedar... Ui, perdó. Es va quedar buit, sense ningú, els gegants allà plens de pols. I jo un dia vaig dir, tu, això no pot ser. Vaig intentar muntar una colla gegantera de la plana com el que hi havia abans, però sense èxit. Llavors vaig decidir muntar la comissió, que aquí va ser quan t'hi vas unir tu, Isel, si no m'equivoco. Llavors tenim com els fundadors importants de la comissió de festes que no em saben explicar com funciona la comissió. És que és complicat. Sí, és molt complicat d'explicar, és que depèn del dia. Bueno, mira, normalment funcionem de la següent manera. Quedem a principi de curs per veure què volem fer durant el curs i això. Com uns objectius, no? Sí. Però abans de decidir què fem, intentem fer una mica de màrqueting, no? Perquè, clar, va marxant la gent, s'hi va apuntant gent nova i, clar... El que volem és que s'uneixi gent de tots els cursos i això per poder tindre més integritat dintre del grup. Vale. Després, al començar, normalment estem en una classe que hi ha una pissarra, solem apuntar a la pissarra totes les festes que tenim pendents, no? Sí, totes les idees que tenim. I després mirem quines són les més properes i si tenim alguna que és molt propera comencem a mini planificar-la. O sigui que sou, diguéssim, una comissió molt organitzada, no? Per lo que veig. Sí, perquè no ens agrada gaire improvisar.
Vale. Bueno, clar, això, a més, doncs, s'hi suma que tenim professors que ens ajuden, que són en Jordi Macià, en Josso, que els tenim en molt alta estima, moltes gràcies per tot el que fan. Perfecte. I hi ha els alumnes que venen a aportar idees i això, però principalment som jo, l'Isel i la Jamilé. I l'Ainoa. Vale, molt bé. Llavors, com ho feu? Perquè jo em pensava, la veritat, que éreu més gent, però com ho feu per coordinar-vos? O sigui, jo, per exemple, faré aquesta tasca, tu faràs aquesta, m'estan fent aquí unes cares que... Bueno, és depèn. Primer de tot ens discutim, veiem què vol fer cada un i si hi ha coses que tothom vol fer. Discutir. O sigui, hi ha vegades que Martí ha cridat. S'ha quedat de cridar per la cara i... bueno. Molt bé. Això és una mica típic d'en Martí, no? Llavors s'ha d'aprendre com a gestionar. Perquè, a veure, la penya és molt pesada, no deixen parlar, Bueno, una mica ja el que sabem. I, per exemple, quin rol soleu assumir dins de la comissió? Per exemple, jo què sé, m'ho invento, un Martí exposa una mica la planificació, tu dius, jo què sé, doncs mira, a mi m'agradaria encarregar-me d'això, com ho feu, com ho gestioneu? Mira, en Martí, el que principalment s'ocupa sobretot és de quan s'ha d'anar a parlar amb directores, talleristes, amb gent fora que no està dintre de la comissió de festes, en Martí és el que se n'encarrega. Juntament amb en Martí també de vegades la Jamilé. Tu alguna vegada també. I jo, quan ningú dels dos pots, també hi vaig jo. I després jo també me'n sol encarregar això de la planificació de... Soc aportar idees també, en plan, les apunto a la pissarra, me les apunto a mi mateix per tenir-les allà, saber quan és una festa, què hem de fer i això. Sí. I perquè això és una feina també important que us heu d'espavilar, perquè heu dit que teniu coordinadors, però jo entenc que vosaltres, si voleu, jo què sé, aconseguir que vingui aquest grup de talleristes o que aconseguir fer aquesta activitat, sou vosaltres mateixos que heu de trucar i dir, escolta'm, som de l'Institut La Plana i ens agradaria fer tal i tal. És així? Sí. Per exemple, amb la tallerista és una noia que contracta l'Ajuntament de Vic, més que nosaltres, i doncs a totes les escoles i instituts que vulguin participar al Carnaval del barri doncs diuen tu tal dia, que normalment hi ha una professora, la Montse Pasqual, que té els seus fills en una escola, ara no recordo quin és, que com que està a l'AMPA doncs va com a representant d'aquella escola i com a representant nostre. I això, vull dir, clar, depèn tot de la persona i el context, però sí. I què us motiva a apuntar-vos a aquesta mena d'esdeveniments? Perquè jo, amb la comissió de gènere, doncs sí que potser em vaig veure més identificada i vaig dir, mira, doncs potser sí que tinc coses a portar, però potser amb la comissió de festes no acabaria, no tinc les suficients idees, jo crec. Llavors, què us motiva a apuntar-vos a aquesta mena d'esdeveniments i què li diríeu o quines qualitats demaneu perquè algú de qualsevol curs, heu dit que pot ser... Inclús professors. Sí. Vale, doncs que feu des d'aquí una mica una crida perquè s'apuntin. Què necessitaríeu vosaltres? Ara mateix que us manqui dintre la comissió, què necessitaríeu? Gent amb molta iniciativa, perquè ara que ens marxa aquest, doncs... Per què no faràs batxillerat a La Plana? No, però poder continuar... a mi si em criden per anar a portar gegants, jo hi continuaré anant. Molt bé. Perquè a mi sobretot això és el que em va donar una empenta per poder entrar dintre. A part que ell també va venir a presentar totes les classes i això. Clar, jo les activitats que feia em vaig veure que em molaven i que, en realitat és car del boig, per tant, a mi això m'agrada, per tant, això és el que em va empènyer a poder-m'hi apuntar. Molt bé, i tu, Martí? Doncs jo, això, que vaig veure els gegants allà que estaven tan guapos i vaig dir, quina llàstima que tot això... Una cosa, tio, podem parlar una mica més formal. Que són molt xulos els gegants que tenim nosaltres. Sí, la veritat és que estan molt bé. I estan molt ben fets, que els gegants del carrer de Gurb, per exemple, no és per tirar-li hate al carrer de Gurb. Bueno, és igual. Els gegants del carrer de Gurb són una santa merda. I nosaltres tenim molta sort de tenir uns gegants tan ben fets. Sí, estan molt ben fets i jo vaig començar a fer batxillerat aquí a La Plana, abans l'ESO no la vaig fer aquí, i els gegants els he vist en diverses ocasions i la veritat que és una iniciativa que jo penso que està molt bé perquè és com acostar això que dèieu al principi, no? Una mica la cultura popular als alumnes de l'institut, perquè vosaltres creieu que s'està perdent una mica tot això, aquesta iniciativa dels gegants i que potser a l'alumnat ja no li interessa tant quan ho aneu a explicar a les classes, no sé si noteu una mica una falta d'interès o... No és que es deixin d'interessar, sinó que clar, ara la gent va molt... és molt va molt dependent de si el seu amic ho fa o no, per tant, si la gent, aquella persona ho vol fer,
però el seu amic no ho vol fer, doncs ella, bueno, poder ella s'apuntaria si fos per aquella persona, però no s'hi apunta perquè o estarà sol o té por que el seu amic se n'enriui o alguna cosa. Sí, I és això. Sí, un problema que tenim, per exemple, molt és això que diu l'Isel, o que molta gent s'hi apunta només perquè diem, bueno, potser us haurem d'agafar alguna hora de classe per tal, i molta gent diu, això. saltar-me classe, vale, saltar-me classe. És com l'incentiu. Ara, si a l'hora que s'ha de fer una reunió, que són a les hores del pati, normalment allà la gent es demostra molt qui té interès realment o no, perquè no venen. Si hi ha sortides fora de l'institut, també es demostra molt perquè hi ha molta gent que ja ni es presenta. I què feu si no venen? Els feu fora? Els hi poseu un parter? No. Bueno, moltes vegades hem arribat a dir-li a Penya, tu, car del camp d'aquí que no fa res, no jugues, és veritat. Com per exemple el teu amic en Victori? Sí, perquè anava allà... Però això igual ho escolta, però cap problema. Victori, t'estimem molt, vale? No t'enfadis. No, però és això, anava allà a cardar el vot i això, i a l'hora de fer una reunió o alguna cosa, també vam veure que no se dedicava molt, per tant vam parlar entre tots, es fa votació a l'hora de fer fora amb algú, i si majoritàriament es decideix fer fora amb algú, després s'agafa amb aquella persona i o se li diu tens una última opció, tens una última oportunitat per fer-ho, o directament li diem si has de vindre aquí a fer això ja no cal ni que vinguis. Perquè sí que és veritat que tot i ser la comissió de festes necessita una mica... Serietat. Una mica de serietat, una mica de compromís amb aquesta comissió, perquè és voluntari al final. Completament, vull dir, hi ha dies que ens hem hagut de quedar fins... Des de les 3 fins que a les 8, les 7, les 8 algun dia. Fins a les 9 un dia ens vam quedar. De les 3 fins a les 9, preparant gegants, pintant, fent merdes d'aquestes. Aquí, en plan, a les tardes sí que hi ha molta gent que li toca els collons venir, vull dir, jo el primer. Sí, perquè, al final tu que has fet batxillerat, no estudies gaire, no, al final. Ara, que jo me'l prenc molt en sèrio, el batxillerat. Però és veritat que es necessita una mica més de compromís a les tardes, i a vegades quan hem de fer activitats a fora, però al final, vull dir, no... És una cosa que tries tu voluntàriament. Sí. Però al final jo crec que aquestes hores de treball i d'esforç tenen la seva recompensa, perquè tots els alumnes de l'institut ho disfrutem moltíssim quan feu activitats. I també abans de... no sé quan faltava per acabar el curs, potser 2 mesos o així, hi van haver uns nens, no sé, d'infantil, que van venir, no sé si vaig veure jo en Martí, que van venir a provar els gegants. Sí, que el Martí va cardar un gegant al terra, sí, me'n recordo. Vas tirar el gegant a terra, Martí, vas caure, et vas marejar i vas caure. Bueno. No sé quan estem parlant ara mateix, però... Quan van vindre... Sí, quan van vindre... Sí, quan vas tirar el gegant, Sí, perdó. En Martí fa malbé el material de l'institut. No és l'únic, perquè sembla que 10 dies abans també havien tirat la mateixa geganta al terra a l'altra persona. És que la geganta té aquell problema que se li obre la panxa, que l'hem de... Sí, és que la geganta de davant se li va escargolar un cargol i al ballar o alguna així la geganta se't tira enrere i et desequilibres. Mare meva, jo no sabria pas com posar-m'hi. posar-m'hi. A més, la geganta l'única... a part d'aquest problema, també gairebé tot el pes el cargues amb el cap, en plan, les espatlles gairebé no et toquen allà. No, clar, per exemple, per això necessitem molta gent de primer i segon d'ESO, perquè els gegants que no els hi toqui el cap allà. Clar, doncs mira, gent de primer i segon d'ESO, apunteu-vos a la comissió de festes. Els gegants són molt petits i clar, jo ja tinc problemes per cardar-m'hi dins. Clar, al final... Ui, en Martí és una història, ficant-s'hi dintre les de veure, perquè et cardaries a riure i no pararies. Un dia ho vindré a veure. He de com de lliscar per sota. Fa unes maniobres en Martí per entrar dintre un gegant que gairebé li dius, vols que te l'aixequi? Vaja, això, bueno, Déu meu. Què us anava a dir? Per això li vam demanar els de plàstic que ens fessin capgrossos. Sí. O sigui, hi ha una implicació molt general. Sí. Què us anava a dir? Tenen noms els gegants? Sí. Com es diuen? El noi es diu Gurri, en honor al riu, no? Vale. I la noia es diu Malva. Vale, i aquests noms per què els veu escollir? Bueno, això m'ho va explicar la Mari. Vale. Es veu que la Malva és una dona d'aigua, vale? I que es va enamorar d'un pavo en plan, d'un adolescent de l'institut que és en Gurri, no? I aquesta és la història. I els noms... Amors d'adolescents, no? No, sí, al final, vull dir... Al final, al cap i a la fi, no hi podem fer res. Tu saps molt, Mari. Jo sí. Què us anava a dir? Quin és l'aprenentatge més gran que us endueu de la comissió de festes? Jo crec que... Treballar en equip. Treballar en equip, sí, estava pensant... Treballar en equip i pensar... En plan, no pensar... A part d'això... Bueno, Martí, tu d'això no en tens gaire, ja ho sabem, però...
a part de treballar en equip també aprens sobretot a pensar no només en tu, pensar també en el reste. Gestionar tot això és molt cardat i també aprens a gestionar reunions i parlar-ho tot, saps què vull dir? Sí, o sigui que més enllà de la comissió de festes, no, del que és l'esdeveniment en si, apreneu a gestionar un grup i també vosaltres mateixos, no? Sí. Doncs fins aquí el tercer programa del podcast La Plana Sona. Nois, moltes gràcies per haver participat. Hem començat que no arrencàvem, però al final m'ho he passat superbé i he après molt sobre la comissió de festes i espero doncs, que tot l'alumnat, si hi ha algú que tenia dubtes d'apuntar-s'hi, recordeu, no cal apuntar-te amb el teu millor amic de l'ànima, també coneixes gent tan maca com la d'avui. Ningú se'n riurà de tu perquè cartes voltes amb un gegant. Bueno, no. Tu pensa que entra el gegant i el gaborós ningú et veu. Exacte, ningú et veu. I, bueno, fins la pròxima, moltes gràcies per haver-nos escoltat. Va, fins la pròxima. Sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, amb tu m'he el cotxe per tu.